Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves... L'Alp ha jugat moltes finals. Les últimes les hem guanyat, les dues últimes. Veníem de perdre dues finals més en les anteriors i t'has que molt content per ells, perquè s'han treballat moltíssim, hem patit molt, hem tingut lesionats a mitja temporada amb gent molt important, com la Míriam Moraleda. Avui tenim un que és pare avui mateix, un jugador que avui ha sigut pare i no ha pogut disputar la final. L'Adri Leiva també, un record per ell, però al final són molt grans i el secret és el compromís. Bueno, igualat ja sabien que seria, perquè el nivell és molt equilibrat, van perdre la final de Copa contra ells, hem aconseguit un avantatge de 3 o 4 cistelles que hem hagut doncs, ja al final amb la renta, amb molta concentració, sí que ha hagut un parell d'errades que han pogut ficar una cistella més que ACB, però bueno, el partit al final molt bé, molt content. Ja hem hagut de variar una miqueta aquest planning, una miqueta, però el pla s'ha seguit, no? El rebotejador Àlex ha estat inconmensurable. Una mica hem tingut el control al segon quart, una miqueta amb precipitacions, i després hem tornat a controlar el partit, amb accions més controlades, amb rebot més segur, i escollint bé les eleccions, veient que ells anaven al mig a pescar la pilota, doncs hem pogut trobar ocasions clares i ficar-la. Picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back.